Molt bon dia, doncs, a tothom i moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta roda de premsa en la que m'acompanya la senyora Marta Espasa, secretària d'Hisenda. L'objectiu d'avui és compartir-los el balanç del Pla de Prevenció i Reducció del Frau Fiscal i Foment de les Bones Pràctiques Tributàries pel període 2019-2022. Aquest pla pretén prevenir i reduir el frau fiscal a Catalunya des d'una actitud constructiva i de col·laboració amb la ciutadania, fomentant les bones pràctiques. I els resultats, com veureu, demostren que aquesta estratègia funciona. El 2022 vam tancar el segon pla contra el frau fiscal, que es va iniciar el 2019, i aquest any hem començat el tercer pla, que estarà en vigor fins l'any 2026. Aquestes actuacions ens permeten fer aflorar, com sabeu, centenars de milions d'euros a través del control i la revisió en el pagament d'impostos, però també mitjançant un gran esforç de prevenció i sensibilització. Ho hem dit moltes vegades, l'Agència Tributària de Catalunya és una institució moderna que ens situa al costat dels països més avançats, aquells que s'aproximen als seus ciutadans a través de la col·laboració en matèria tributària. I aquesta és precisament la nostra missió, posar-nos al servei dels ciutadans per fer-los més fàcils i entenedores les seves obligacions fiscals. Tant de bo algun dia puguem dir que no hi ha frau fiscal a Catalunya, seria la millor notícia possible perquè ens indicaria que vivim en una societat madura, lliure i corresponsable on tothom coopera per proveir els millors serveis públics. Perquè el pagament d'impostos és propi de països avançats i la lluita contra l'evasió és una obligació democràtica. I, de fet, tal com marca un dels quatre eixos principals del pla d'aquest govern, el de la transformació democràtica, seguirem treballant per garantir tots els drets i deures de la ciutadania. Drets com el de rebre la millor provisió de serveis públics són molt més difícils de garantir si no es compleixen els deures tributaris als quals tothom hi està subjecte. Incomplir aquests deures és incomplir amb el nostre compromís envers els nostres veïns i veïnes i és també doncs, una manca de civisme que com a societat hem de denunciar. Perquè el frau fiscal, en definitiva, atempta contra la igualtat i l'equitat i perquè implica deixar de finançar òptimament doncs, la sanitat o les escoles. Per tant, els serveis essencials que necessitem per prosperar i gaudir de l'estat del benestar que volem. Perquè no podem oblidar que la recaptació d'impostos no és propietat del govern o de cap conselleria, sinó del conjunt de ciutadans de Catalunya. Aquestes darreres setmanes, parlant dels pressupostos, he repetit sovint que no s'hauria de bloquejar l'arribada o el desplegament d'aquests recursos a la ciutadania en forma de serveis o d'infraestructures i de la mateixa manera penso que ningú hauria d'apropiar-se d'aquests recursos que, com dèiem, en definitiva, pertanyen al conjunt de la ciutadania de Catalunya per la via de l'evasió de les obligacions tributàries. Com deia, des de l'ATC, tota aquesta tasca es fa cercant la col·laboració amb el ciutadà i la sensibilització sobre la importància de complir amb el que pertoca. I per això, com podran veure doncs, més detalladament en la presentació de la secretària d'Hisenda, la majoria de les actuacions del Pla de Prevenció del Frau Fiscal 19-22 han estat destinades a la prevenció o a millorar els serveis de l'ATC per facilitar-ne el compliment. S'ha fet des de la digitalització de processos, amb un 100% dels tràmits que ja es poden realitzar de forma telemàtica, però també fomentant la pedagogia tributària i reforçant el suport que els professionals de l'ATC poden oferir al conjunt de la ciutadania per aclarir dubtes i facilitar tràmits. Per descomptat, això no significa que no es faci també una tasca de reducció del frau a través del control i la regularització. És una feina que també fem, que seguirem fent per identificar, com deia, aquells comportaments insolidaris que ens perjudiquen a tots. Feta aquesta prèvia, abans, com deia, que la secretària d'Hisenda doncs, entri en el detall de les xifres, sí que els voldria avançar algunes de les principals conclusions d'aquest balanç, com dèiem, contra el frau fiscal en el període 2019-2022. En aquest període s'ha pogut fer aflorar fins a 1.055 milions d'euros de frau fiscal. Per posar-ho en context o perquè se'n facin una idea, parlem d'un volum que equival a la partida anual d'universitats, tota la partida pressupostària anual destinada a
a les universitats o tota la partida anual pressupostària destinada també a la suma de dotacions, de pressupostos d'hospitals, com pot ser doncs, el Clínic o Sant Pau. I, per tant, doncs, a l'import que implica tota l'activitat assistencial que ofereixen. O també aquest import representa més del doble del total de pressupost del Departament de Cultura. Per tant, repeteixo, aquests 1.055 milions d'euros de frau fiscal que hem pogut recuperar en benefici del país i la seva ciutadania entre el 2019 i el 2022. Una quantitat que representa també un 42,5% més del període anterior, del 2015 al 2018, i que suposa doncs, un màxim històric. Aquest volum de frau fiscal que hem aconseguit recuperar és fruit, com deia, d'aquestes doncs, més de 200.000 actuacions dels cossos tributaris de l'ATC i que també, com anotava a l'inici, doncs el fet que puguem ser avui aquí en aquest acte oferint aquestes xifres mostra aquesta bona feina, aquesta excel·lent feina feta per l'Agència Tributària de Catalunya i el seu compromís indiscutible amb la transparència i el rendiment de comptes. I també l'aposta decidida pel govern per enfortir l'agència, dotant-la del múscul necessari per impulsar-ne també el seu desplegament territorial. Aquestes xifres són també el resultat d'una bona feina en la planificació, en el disseny i en l'execució de les 75 mesures que contenia aquest pla 19-22. Ho explicarà en més detall la secretària d'Hisenda, però avançada aquestes 75 mesures, la gran majoria s'han assolit satisfactòriament, en concret un 78% de les mesures s'han assolit per complet i un 15% parcialment. Per tant, uns resultats que clarament són el fruit de la feina ben feta i això, doncs, malgrat que el govern gestiona una part encara massa petita dels impostos que paguem els catalans, que segur que si recaptéssim doncs, una part més important, les dades, com mostren, doncs, seríem capaços de fer-ho molt bé i aplicant aquesta aproximació més moderna en relació doncs, amb els ciutadans i els impostos. Bé, per concloure, doncs, posar en relleu que els registres que hem obtingut ens reconforten, ens animen a seguir treballant en aquesta línia, en el pla que ja estem aplicant des d'ara fins al 2026, amb aquesta tasca de prevenció i sensibilització que seguirà, per tant, doncs, sent un dels pilars bàsics per aquest nou pla 23-26, un pla on també s'introduiran algunes millores que permetran major adaptació a les necessitats del context econòmic actual, que ens obliga a treballar amb més flexibilitat, amb més capacitat d'adaptació immediata als canvis i, bé, com els indicava, doncs ara donaré la paraula a la secretària d'Hisenda, la senyora Marta Espasa, que els exposarà doncs, amb més detall les xifres d'aquest balanç, així com també les línies mestres del nou pla 23-26. Bé, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, consellera. Bon dia a tothom i moltes gràcies per estar aquí a la presentació del balanç del pla de prevenció i reducció del frau fiscal i també del foment de les bones pràctiques tributàries 19-22, així com la presentació de les principals línies pel nou pla 23-26. No, ens... Val, per començar doncs, amb el nou pla i per contextualitzar, l'Agència Tributària de Catalunya té com a principal objectiu maximitzar la recaptació dels seus impostos, els impostos que gestiona, tributs propis i tributs cedits, amb el mínim cost possible. Mínim cost possible tant pels contribuents com per l'administració. Això per nosaltres significa fer-ho fàcil, fer-ho molt fàcil pels contribuents i ajudar-los amb tot el que sigui possible. Aquest pla, com no podia ser d'altra manera, s'emmarca dins del procés de transformació de l'Agència Tributària de Catalunya, que es va iniciar el 2016 i que es fonamenta en uns principis bàsics com són el de transparència, rendiment de comptes, col·laboració i cooperació. Precisament el que fem avui és un acte de transparència i rendiment de comptes envers la ciutadania perquè davant d'uns compromisos que ens van marcar l'any 2018
Doncs estem fent aquest balanç, estem fent aquest rendiment de comptes sobre si s'han assolit o no s'han assolit. Només una advertència, i és que aquest pla 2019-2022 ha estat marcat per la crisi sanitària, econòmica i social que va suposar la pandèmia, el Covid-19, i això d'alguna manera també ha condicionat l'assoliment dels objectius marcats, o bé ha fet que haguem prioritzat altres actuacions que no estaven pensades en les mesures de l'any 2018. Com deia abans la consellera, aquest pla 19-22 constava de 75 mesures que s'agrupaven en quatre grans àmbits d'actuació. El primer, que és el de prevenció del frau, i com poden constatar, li donem molta importància perquè agrupava 37 mesures. El segon, que és el de control, detecció i correcció del frau amb 22 mesures. El tercer, vinculat a la implicació social amb 100 mesures. I per últim, el vinculat a l'organització pròpia de l'Agència Tributària de dotació de recursos i mitjans amb 9 mesures. Bé, del total d'aquestes 75 mesures, 59 s'han assolit plenament i 11 s'han assolit parcialment. D'aquestes 11 que s'han assolit parcialment, la majoria quedaran assolides totalment en aquests propers anys. Algunes d'elles ja aquest any 2023. Cal remarcar que només dues mesures no s'han assolit i altres tres no han pogut ser avaluables perquè ha canviat el context en el pel qual es van dissenyar a l'any 2018. Aquí tenen per cada un d'aquests quatre grans àmbits d'actuació el nombre de mesures que s'han assolit parcialment o no s'han assolit o no s'han pogut avaluar. I entrant directament, i no explicaré totes les mesures, però sí grans trets de cadascun d'aquests àmbits, en l'àmbit de prevenció del frau fiscal, que com deia constava de 37 mesures, 30 s'han assolit totalment i 6 parcialment. Hi ha hagut només una mesura no assolida. Aquesta mesura no assolida és la creació d'una aplicació mòbil de l'ATC que l'assolirem aquest any. Val? Dintre d'aquest àmbit de prevenció podem diferenciar quatre subàmbits, perquè òbviament les 37 mesures les han pogut agrupar amb aquests diferents subàmbits. El primer és el de la conscienciació fiscal i foment de bones pràctiques, que aquí les 6 mesures que hi havia, les 6 s'han assolit plenament. El segon és el de la gestió i minimització del risc d'incompliments, que aquí, de les 17 mesures, 15 s'han assolit totalment i 2 parcialment. El tercer subàmbit fa referència a la millora del servei al contribuent, i aquí 6 s'han assumit plenament, 4 parcialment i una, com els hi he comentat abans, doncs no ha estat assolida, però l'assolirem aquest any 2023. I per últim, el subàmbit relatiu a transparència, avaluació i polítiques de comunicació s'han assolit les 3 mesures que englobaven. Només a títol d'exemples i per destacar algunes de les mesures vinculades al subàmbit de conscienciació fiscal. Doncs aquí es va crear un espai fiscal específic de la matèria de prevenció i reducció del frau i que ha tingut doncs, al llarg d'aquest pla més de 9.500 visites i sobretot, com poden comprovar en el gràfic de la dreta, s'han accentuat en els dos darrers anys. Hem fet vídeos de difusió i de conscienciació fiscal, sobretot pels joves. També l'ATC ha col·laborat amb el programa FEC, amb 94 voluntaris, que han impartit un total de 116 tallers, en els quals n'hi ha un específic que es diu Els impostos i tu, on s'explica per què serveixen els impostos i quines són les conseqüències negatives del frau. També tenim una mesura que ens ha donat molt bon resultat, que són les visites dels centres educatius, ja siguin instituts o universitats, a l'Agència Tributària, amb un grau de satisfacció de 4,5 sobre 5, això és un 9 sobre 10. També hi ha una mesura d'un programa de conferències de pedagogia tributàries, en el qual se n'han fet més de 17, i també durant aquests 4 anys ha entrat en funcionament la bústia de suggeriments i un canal de denúncies tributàries que ha rebut doncs, més de 900 denúncies durant aquest pla 2019-2022.
No entraré en detall amb la mesura del càlcul del tax gap, perquè ja es va fer la presentació, però sí remarcar que és una de les mesures més novedoses i més importants d'aquest pla, que és calcular aquest tax gap, aquesta bretxa fiscal, que és la diferència entre els impostos que han de pagar els contribuents i els que realment paguen en període voluntari. Es va fer el càlcul per l'any 2018 i es va recalcular el 2014 per fer-ho homogeni, i el resultat obtingut és que es va reduir pràcticament un terç aquesta bretxa fiscal. Per tant, aquest estudi ens mostra també que anem cada vegada reduint de manera molt important el frau fiscal. En relació a la gestió i minimització del risc d'incompliments, doncs, per exemple, destaca la col·laboració amb centres de recerca i universitats per disposar doncs, d'una anàlisi del comportament dels contribuents, no? Perquè la TC pot conèixer a través dels resultats d'aquestes investigacions quin és el comportament dels contribuents. Per exemple, doncs, hi ha un estudi de la Universitat Autònoma de Barcelona en la qual s'han enviat diferents cartes de recordatori de comunicació de deutes i s'ha analitzat quina és la que ha tingut un major eficàcia. I a partir d'aquí, doncs, l'Agència Tributària de Catalunya ha configurat aquestes cartes recordatoris de deutes a partir doncs, del que han trobat aquests recercadors. Es segueix publicant els mapes de zonificació inframunicipals del valor del sòl en funció de l'ús d'aquest sòl. En quant a la millora dels serveis al contribuent, vull destacar dues coses. D'una banda, tot el que és la consolidació d'avisos i recordatoris als contribuents, que han passat de 16.000 avisos que hi havia l'any 2019 a pràcticament 800.000 al 2022. Per tant, hi ha tota una campanya de comunicació als contribuents per avisar-los, per prevenir, per avançar-los i per informar-los, i a la vegada, com ha dit abans la consellera, remarcar també com s'ha passat i com hem assolit el 100% de que tots els tràmits, ja sigui pagament d'impostos o altres tipus de tràmits tributaris, es poden fer telemàticament. Pel que fa al subàmbit de transparència, avaluació i política de comunicació, doncs aquí tenen totes les decisions que s'han fet en relació a actuacions i resultats del pla de prevenció i reducció del frau fiscal, amb notes de premsa, els butlletí ATC Connecta, vídeos, etc. Pel que fa al control, detecció i correcció del frau fiscal, aquest àmbit incorporava 22 mesures, de les quals 18 s'han assolit, una ha estat parcialment assolida i tres no han estat avaluades. Pel que fa a la comprovació, al subàmbit de comprovació i investigació, aquí ho analitzem per cadascun dels tributs, doncs el que es pot veure, per exemple, que amb l'impost sobre transmissions patrimonials i actes jurídics documentats, el frau aflorat en aquests darrers anys ja se situa per sobre dels 80 milions d'euros. Partíem de l'any 2019 d'una xifra al voltant de 57,6 milions d'euros i hem anat augmentant i ara estem aflorant al voltant dels 84 milions d'euros. Pel que fa a l'impost de successions i donacions, a l'any 2022 hem aflorat uns 103 milions d'euros. Hi ha hagut una davallada en relació al 2021 i és perquè l'any 2021 va ser un any excepcional amb actes d'inspecció excepcionals que van generar un increment de recaptació, però com podem veure el nombre d'actuacions han augmentat aquest 2022 i ha generat un volum d'aflorament de frau al voltant dels 100 milions, que és una mica doncs, el nivell al qual estem. Pel que fa a patrimoni, també podem comprovar que aquests dos darrers anys estem al voltant dels 100 milions d'euros aflorats. Altres tributs de menor importància doncs, són la tributació sobre el joc. Aquí estem aflorant al voltant de 4,5 milions o establiments turístics, que la quantia és molt minsa, amb 395.000 euros. Una altra de les mesures importants del frau és del frau fiscal és l'anàlisi i el control dels canvis de residència ficticis. Doncs els hi hem de dir que durant aquests 4 anys s'han efectuat 814 requeriments d'informació
que han generat 146 liquidacions i han aflorat 124 milions d'euros. Si ho dividim entre les deslocalitzacions fictícies a comunitats autònomes i a l'estranger, el resultat és que durant aquests 4 anys s'han detectat, s'han realitzat 72 liquidacions de deslocalitzacions fictícies a altres comunitats autònomes per un import d'11 milions i 74 liquidacions de deslocalitzacions fictícies a l'estranger per un import de 113 milions. També s'ha actuat sobre el control del bé i de béns i actius situats a l'estranger. En aquest cas, s'han practicat 88 liquidacions per un import de 60 milions d'euros. Pel que fa a la implicació social en la prevenció i reducció del frau fiscal, de les 7 mesures, 4 han estat totalment assolides i 2 parcialment i una no s'ha pogut assolir. La que no s'ha pogut assolir és l'establiment de convenis amb assistents a la recaptació a l'impost turístic. És una mesura d'àmbit menor, però bé. De les assolides, doncs, pràcticament la totalitat fan referència a la col·laboració i coordinació interadministrativa, és a dir, la col·laboració amb altres administracions tributàries, ja siguin amb entitats locals o amb l'Agència Estatal Tributària, o també amb altres organismes o direccions generals de la Generalitat, així com també de l'Administració General de l'Estat. I també s'ha potenciat el rol dels intermediaris tributaris. Bé, com els deia, dins de la coordinació interadministrativa hi juga un paper molt important Tributs de Catalunya, que és un marc de col·laboració entre l'Agència Tributària de Catalunya i les agències tributàries de l'àmbit local, ja siguin diputacions, consells comarcals i ajuntaments. Actualment tenim una cobertura de pràcticament el 100% dels municipis de Catalunya estan dins de Tributs de Catalunya i això ha fet doncs, que tinguem un marc de col·laboració molt important pel que fa a finestreta única, a recaptació executiva o intercanvi d'informació, entre altres qüestions. Pel que fa a l'organització i dotació de recursos i mitjans a l'Agència Tributària, hi havia 9 mesures, d'aquestes 7 s'han assolit plenament i 2 parcialment. A destacar l'increment de plantilla que hi ha hagut des de l'any 2019 fins al 2022, actualment, el 2022 va tancar amb 816 persones, un 7% més que l'any 2019, de les quals doncs, 279 pertanyen a cossos tributaris. Tot el frau aflorat, tot aquest esforç que hem fet juntament amb tota la prestació de serveis que fa l'Agència Tributària és gràcies a l'esforç de tots aquests treballadors i de totes aquestes persones que treballen a l'Agència Tributària. S'han fet més de 180 activitats formatives i també s'ha fet tot un esforç de convocatòria de processos selectius, sobretot de cossos tributaris, tant pel que fa a inspectors com al cos tècnic de gestors tributaris. També hi ha tota una sèrie de comunicació interna per fer partícips a tots els treballadors d'aquests plans de reducció i prevenció del frau fiscal i també dins d'aquest pla es va implementar la captació de talent a presència en fires i sortides professionals, sobretot d'universitats. Precisament ahir s'estava a la fira que hi havia a la Facultat d'Economia de la Universitat de Barcelona. Com a resultats quantitatius, i com ja ha avançat la consellera, durant aquest període, durant aquest pla 2019-2022, l'ATC ha aflorat 1.055 milions d'euros amb un total de 208.331 actuacions. És una xifra realment rellevant i creiem que anem amb la bona direcció. L'any 2022 el frau aflorat ha estat
prop de 300 milions, ha sigut una mica inferior al 2021. Això és degut a dos factors. D'una banda, com ja els he dit abans, amb l'impost de successions, és perquè l'any 2021 hi va haver unes actes singulars de gran quantia, i també perquè durant l'any 2020, en l'època de la pandèmia, es van suspendre i interrompre doncs, procediments tributaris que es van acumular a l'any 2021. I per això l'any 2021 és un any excepcional. Però poden comprovar la tendència creixent i que actualment doncs, estem al voltant d'aquests 300 milions d'euros. Per figures tributàries, doncs, pel que fa al nombre d'actuacions, i com no pot ser d'una altra manera, el principal nombre d'actuacions recau sobre l'impost de transmissions patrimonials i actes jurídics documentats, perquè pràcticament és derivat l'aflorament de frau fiscal és derivat del procés de comprovació que ho fan els òrgans de gestió i són processos molt massius i, per tant, el nombre d'actuacions és més rellevant. En canvi, amb l'impost de successions i patrimoni, doncs, el procés d'aflorament de frau fiscal recau fonamentalment sobre inspecció, que són actuacions més d'investigació i de molta més complexitat. Per això fa que hi hagi menys actuacions, però en canvi, amb el nombre de frau aflorat, aquest rànquing s'inverteix i passa a ser l'impost de successions i donacions amb el 39% del frau aflorat, l'impost que ha permès aflorar més frau, seguidament de patrimoni amb un 31% i, en tercer lloc, l'impost sobre transmissions patrimonials i actes jurídics documentats. Com a conclusions, doncs ja podem veure que el pla, repeteixo, és una mostra de compromís de l'agència tributària envers la societat, de transparència i rendiment de comptes. Durant aquest període s'han descobert 1.055 milions d'euros de frau com a conseqüència de les més de 200.000 actuacions de control que s'han realitzat durant aquest període. Això suposa un increment del 42% del frau aflorat en relació al període 2015-2018. La valoració global és molt positiva. De les 75 mesures, doncs, podem dir que 70 pràcticament s'han assolit i, per tant, doncs, creiem que hem de seguir aquest camí i que ha estat un èxit l'execució d'aquest pla. I ara només unes pinzellades en relació al nou pla 23-26. En primer lloc, hem reduït el nombre de mesures, les hem acotat a 70 mesures, les hem agrupat en 7 àmbits d'actuació. Dins d'aquests 7 àmbits no hi haurà subàmbits, però això comencem que és un tema més homogènic. I d'aquestes mesures, en aquest pla hi ha 22 noves mesures. 22 noves mesures, que no vol dir que ja no s'estiguin fent, són 22 noves mesures en relació al pla anterior. Val? El pla anterior ens ha comportat una sèrie de dificultats i per això hi ha hagut ara algunes mesures que no s'han pogut avaluar perquè, clar, l'any 2018, quan el vam dissenyar, hi havia un context econòmic i social molt diferent al del 2022. Per això ara aquest nou pla li volem donar un enfocament més dinàmic. Què vol dir això? Doncs que cada any podrem incorporar noves mesures o potser excloure'n alguna, depenent de quin sigui el context. No? Per tant, farem una revisió anual d'aquest pla per adaptar-lo precisament amb aquesta realitat canviant. Val? D'aquestes mesures en destacaré només algunes perquè no parlaré de les 70 mesures, òbviament, sinó que faré una mica, destacaré les principals o les més novedoses. Dins de la consciència fiscal, com a nova mesura, farem un foment a l'educació tributària i l'avançarem al cicle primari, als nens d'educació primària. Fins ara ho estàvem fent en secundària, però creiem que aquesta conscienciació fiscal i aquesta educació tributària la podem avançar amb nens de menors edats perquè pot tenir un major resultat. I també una nova mesura és la creació de premis d'innovació en bones pràctiques tributàries adreçat als estudiants de secundària.
Pel que fa a facilitar el compliment de les obligacions tributàries, continuarem amb la claredat de la informació i de la documentació, però com a nova mesura destacarem la difusió del destí d'alguns impostos propis. Molts dels tributs propis que tenim estan afectats amb determinats fons i amb determinades actuacions. Doncs, com un exercici de transparència també i de rendiment de comptes, ens hem proposat difondre el destí d'aquests tributs propis. També voldria destacar dins d'aquest aquest àmbit, com a nova mesura, l'atenció especial i preferent a les persones grans. Val? Volem tenir una especial referència amb aquestes persones per facilitar-los el compliment de les obligacions tributàries. Pel que fa a facilitar el compliment de les obligacions tributàries, continuarem, són noves mesures, però repeteixo, són noves perquè en l'antic pla no hi eren, però sí que ja s'han vingut fent al llarg d'aquests anys i sobretot a partir de la pandèmia, quan és la consolidació de tot el que serien els serveis digitals, ja sigui la consolidació del servei de videoassistència, els assistents virtuals, etc. Aquí els hi voldria comentar que aquest any, ja 2023, confeccionarem esborranys d'autoliquidacions de l'impost sobre transmissions patrimonials i actes jurídics documentats pel que fa referència a la transacció d'immobles. També durant aquest pla ampliarem i consolidarem els sistemes de pagament dels tributs. Dins de l'àmbit de transparència, com a nova mesura, el que hem proposat és accés a dades tributàries en obert per part de tota la ciutadania. És a dir, posarem a disposició de tota la ciutadania les dades tributàries de què disposem. Òbviament, respectant la llei de protecció de dades, però creiem que aquestes dades poden ser de gran valor per fer estudis o senzillament per coneixement. És també una mostra de transparència i rendiment de comptes. Pel que fa a la col·laboració social, destaco com a nova mesura la promoció de l'assessor fiscal registrat. Òbviament, sempre i quan aquests assessors hauran de complir tota una sèrie de requeriments, com és signar un codi de bones pràctiques. Pel que fa a la generació de valor de les dades, continuarem, com no pot ser d'altra manera, amb intercanvi d'informació amb totes les administracions tributàries i no tributàries, i en aquest cas posem especial èmfasi amb les administracions locals. Pel que fa a la detecció i correcció del frau, continuarem controlant i analitzant el frau en tots els tributs dels quals en som responsables, dels quals gestionem, tributs cedits i tributs propis. I en aquest cas voldria destacar que potenciarem a fonts d'informació patrimonial dels deutors. No? S'incorporaran noves fonts d'informació patrimonial dels contribuents a fi de que pugui l'agència tributària recaptar els seus deutes amb major efectivitat. I per últim, en relació a la gestió dels recursos humans, doncs destacaria l'impuls i desenvolupament de la capacitació digital. Si volem una administració tributària digital, hem de formar els nostres treballadors, el nostre personal, amb habilitats i capacitats digitals, i és una de les principals mesures a destacar també d'aquest nou pla. Aquests dos plans, aquests dos informes, el dels balanç 19-22 i el de el nou pla 23-26, el tindran a disposició a la web de l'Agència Tributària de Catalunya una vegada s'acabi aquesta roda de premsa i, per tant, allà podran analitzar amb més detall totes aquestes mesures. Val a dir que totes aquestes mesures tenen uns indicadors de seguiment i tenen una calendarització. I com ja ve sent habitual, cada any farem un balanç per veure si anem assolint o no els objectius que ens hem fixat. Bé, i això és tot. Moltes gràcies per la seva atenció i ara restem a la seva disposició per tots aquells dubtes, preguntes o qüestions que ens vulguin formular. Moltes gràcies. Bon dia.
Són 294 milions de 2022 de frau aflorat. A mi em surt un 13% menys que l'exercici anterior, que eren 300, quasi 340, 378. No entès ben bé el motiu d'aquesta baixada. I després, si ens poden concretar l'any passat, aquestes liquidacions per canvi de residència fictícia, perquè la que ens han donat és l'acumulat, em sembla. Gràcies. Perdó. Com he comentat, l'any 2021 és un any excepcional, i és un any excepcional per dos motius. D'una banda, pel que fa a l'impost de successions i donacions, es van aixecar unes actes singulars que d'un elevat import. Llavors, doncs, això va fer aflorar més frau. I d'altra banda, a l'any 2020, en els mesos de pandèmia, doncs, i d'estat d'excepció que hi va haver, doncs, es van suspendre determinats procediments tributaris i de pagament d'impostos, perquè no hi va haver no es va poder fer la cita prèvia, etc. I llavors, part d'aquestes actuacions es van acumular a l'any 2021. Val? Per tant, l'any 2020 no és un any complet, sinó que hi hauria quasi bé de suposar que és un any que tenia uns 9 o 10 mesos, perquè durant dos mesos quasi, o menys, perquè durant aquests altres mesos de plena pandèmia, doncs, no es van poder fer actuacions. Llavors, el 2021 sí que es recullen part d'aquestes actuacions que s'havien anat treballant en el back office, però que no es van poder, doncs, traslladar als contribuents, no? I a banda, les actes singulars, sobretot a l'impost de successions. I llavors em deia el frau... Les deslocalitzacions de l'any 2022, a veure si en el pla hi és. Crec que en el document hi és. Pel que fa a deslocalitzacions fictícies a altres comunitats autònomes, hi va haver un total de 10 liquidacions que van generar un import de 4,5 milions d'euros. I pel que fa a deslocalitzacions fictícies a l'estranger, hi va haver 14 liquidacions que van generar pràcticament 45 milions d'euros. En total, 24 liquidacions que van generar 49,4 milions d'euros. Bon dia, Xavi Díaz, de l'Agència EFE. Jo volia saber, tornant al que preguntava l'Agustí també, llavors, per tant, el 2021 hi ha un efecte a la variació del frau aflorat, hi ha un efecte, en certa manera, provocat per la pandèmia. Et dic perquè la mortalitat eleva la recaptació i eleva les inspeccions, o no té res a veure amb això? És només de procediment, eh? Dic, com diu que és un any excepcional en actes, hi ha un efecte induït d'això, de més mortalitat provocada per la pandèmia. Això per una banda. I per l'altra, voldria saber quins objectius es proposen de captació de frau als propers 4 anys. L'any 2021 no té res a veure amb l'increment de mortalitat, perquè l'any 2021 s'estan analitzant, doncs, autoliquidacions dels 4 exercicis anteriors. Val? Per tant, estem analitzant exercicis 19, 18, 17. Per tant, no té res a veure. Són unes actes d'uns determinats contribuents que tenien unes quotes molt, molt elevades. Llavors, això succeeix a vegades, no? I en aquest cas, doncs, es va detectar aquest frau aflorat per aquestes actes. Si les treguéssim, perquè dirien que són outliers, no? I per tant, si les treguéssim, doncs, la tendència seria creixent. Val? I en relació a quin és l'objectiu, no ens marquem mai objectius d'aflorament de frau,
L'òptim, com ha dit abans la consellera, seria que no hi hagués frau, però clar, això és molt idíl·lic. La nostra tasca és intentar doncs, minimitzar-lo, i minimitzar-lo tant amb actuacions de prevenció, amb actuacions de facilitació i també, com no, amb accions de control i regularització. Però no ens marquem mai un objectiu d'aixecament de frau fiscal perquè depèn de moltes variables. I ojalà cada vegada n'aixequessin menys perquè n'hi hagués menys. És a dir, i això de si n'hi ha menys ens vindrà d'alguna manera avalat pel quan analitzem i actualitzem de nou l'estudi del tax gap, que és el que amb variables alienes ens mostra realment quina és la diferència entre els impostos que s'haurien de pagar i els realment pagats en voluntari. Sí. Soc l'Eduard Magallón, de La Vanguardia. Tres preguntes, així una mica per precisar. El primer de tot, l'any passat, bueno, l'informe que presenten vostès trimestralment, no, mensualment, van dir que una part important del creixement de la recaptació de patrimoni va ser derivat de les actes d'inspecció. Crec que eren 721 milions, avui ens han dit 100 milions. Per tant, és un 13%. Preguntaria si en el cas de patrimoni és l'impost en el qual l'aflorament de frau fiscal té un pes més important a la recaptació. A mi em surt un 13%. Si aquests 100 milions... es posen tots de cop. Segona qüestió sobre aquest tema. L'altre dia vostè va dir que hi havia inseguretat jurídica amb el tema de patrimoni i successions. M'agradaria si ho pogués desenvolupar. I després, respecte al canvi de deslocalitzacions que deia l'Agustí, jo he vist que l'any passat hi ha menys actes d'inspecció, no? Perquè el 2021 va haver-hi 45, aquest any n'hi ha 24, però en canvi la recaptació és molt gran. No? Voldria saber per què ha caigut el número de deslocalitzacions detectades del 21 al 22 i si potser és perquè tota aquella gent que va marxar fruit del referèndum del 2017, bueno, ja se'ls ha investigat a tots i, per tant, ja no hi ha ningú que vingui de tota aquella gent que va marxar juntament amb les empreses i demés. Gràcies. A veure, començaré per l'últim. Estem parlant de deslocalitzacions fictícies, no? Vale. Si són fictícies vol dir que no són reals. Val? Per tant, no, són gent que no ha marxat, són gent que està aquí i que diu que ha marxat. És una cosa... Però molta gent, això va produir de manera gran arran del 2017, no? Perquè la gent s'emportava l'empresa i després també s'emportava l'empresa que no va néix, no? Vull dir que, si una raó perquè hi ha menys investigació... No. Per aquesta, o per una altra raó, perquè hi ha meitat que l'hem passat. Meitat de liquidacions practicades, és cert, però que han generat pràcticament el doble d'ingrés. Al final també mirem l'eficàcia i l'eficiència, per tant, ens centrem en aquelles actes que, òbviament, doncs, siguin més rellevants i siguin més eficients. Per tant, com que són deslocalitzacions fictícies, no té res a veure amb el que si han marxat o no han marxat de l'any del 2017. De deslocalitzacions fictícies, el que sí que és cert també és que, òbviament, el fet de que l'agència tributària actuï fa que cada vegada hi hagi menys gent que faci aquest tipus de comportaments fraudulents, val? Perquè doncs, saben que hi ha un control i que hi haurà una regularització. I, per tant, aquest tipus d'actuació d'una entrada ja desincentiva a fer aquest tipus de deslocalitzacions fictícies. Això per una banda. En el segon cas, el tema de la inseguretat jurídica és un tema degut a la legislació estatal. L'impost de patrimoni, si no recordo malament, és de l'any 91, la legislació i l'impost de successions i donacions és de l'any 87. Si vostè mira les lleis de pressupostos, doncs cada any l'Estat regula moltíssim els grans impostos que són els que gestiona i depenen d'ell, com són societats, renda, etc. Que cada any els actualitza, els posa al dia, fa actuacions. En patrimoni, successions i donacions i ITP, tret del tema del valor de referència, pràcticament no ha fet cap variació normativa. Hem passat molts anys i estem amb una legislació antiquada que, a més, posa de manifest
no només nosaltres, sinó la resta de comunitats autònomes que també ho pateixen i la resta d'assessors fiscals, perquè doncs, hi ha conceptes que són indeterminats, hi ha conceptes com l'aixovar domèstic, doncs, que hi ha hagut sentències i que els ha hagut de reformular i l'Estat encara no ha legislat correctament, i això doncs, genera dubtes, genera conflictes jurídics. No? I, per tant, aquesta és una tasca que hauria de fer l'Estat i que l'hauria d'entomar. El llibre blanc de reforma del sistema fiscal també va en aquesta línia. És que, clar, portem doncs, més de 30 anys amb una legislació que, repeteixo, no s'ha actualitzat ni s'ha posat al dia, i això doncs, fa que, amb els contextos tan canviants que tenim, doncs, es quedin totalment obsolets. No? I això no facilita gens el compliment de les obligacions tributàries per part dels contribuents, perquè quan una norma no és clara, l'únic que fa és generar conflicte, litigiositat i acaba incrementant aquest cost indirecte que tenen els contribuents a l'hora de fer front amb les seves obligacions tributàries. I pel que fa amb el frau aflorat i recaptació, una cosa és frau aflorat i l'altra recaptació. Aflorem frau, però després no vol dir que immediatament aquesta persona hagi ja fet tot el pagament de cop, perquè també depèn de la quantia i de si demana ajornaments, etc. No? Per tant, no hi ha una relació directa i exacta entre frau aflorat i increment de la recaptació. I a vegades aquest frau aflorat es va recaptant al llarg de 2 o 3 anys. El que sí que és cert a vegades és que quan detectem determinats patrons de frau i els aflorem i també els publiquem, doncs això fa que tinguin, com deia el director, un efecte induït cap a altres contribuents. Val? És a dir, però són molt transparents i, per exemple, ara també vam fer públic, com és lògic, doncs tot el pla de control de l'any 2023 que es diu exactament què prioritzarem a l'hora de controlar. Depèn de l'any. No podria dir perquè hauríem d'analitzar tots els pagaments que rep l'agència tributària, sapigués si això és per un tema de frau aflorat o és per una quota regular. Però clar, és que depèn de l'any, perquè per exemple l'any 2021, que es va aflorar molt amb successions, doncs llavors a la millor canvien els percentatges. No hi ha una relació directa. Sí, indirecta, però directa. Jo volia saber, tot i que el gruix dels canvis ficticis de domicili són a l'estranger, jo volia saber si d'alguna manera els preocupa de cara a futur, i potser per això és un dels eixos que també figuren entre les prioritats del nou pla, el fet que ara hi ha més comunitats, no només Madrid, on hi ha una competència fiscal clara envers les altres, si d'alguna manera això té a veure. Cada vegada, la veritat és que de deslocalitzacions fictícies cap a altres comunitats autònomes jo crec que n'hi ha menys, i ara, per exemple, amb la implementació de l'impost sobre grans fortunes, doncs que d'alguna manera posa un terra igual a totes les comunitats autònomes, ja no tindrà molt sentit la deslocalització cap a comunitats autònomes, sobretot Madrid o Andalusia. Sí que és cert que la major part de deslocalitzacions doncs, bueno, podien anar cap a territoris, ja siguin comunitats autònomes o països de baixa tributació. És lògic, és a dir, si un es deslocalitza fictíciament, doncs la seva incentiu és a deslocalitzar-se fictíciament cap a aquells territoris de baixa tributació. Però a nivell de comunitats autònomes i pel que fa a l'impost de patrimoni, que podria ser el que tingués més incidència, el que detectem d'una banda és que amb aquest impost de grans fortunes, doncs d'alguna manera es redueix aquest incentiu,
I d'altra banda, també el que hem comprovat és que cada vegada, és a dir, a nosaltres no s'han reduït el número de contribuents amb grans patrimonis. Al contrari, hem tingut increments importants de contribuents amb grans patrimonis a Catalunya en el llarg dels anys. Per tant, no detectem amb les nostres dades que hi hagi una fuga real de deslocalitzacions. Que n'hi pot haver, però el que tenim és un increment cada any de grans contribuents. I de fet, com ressaltem també a vegades, la comparativa amb la Comunitat de Madrid ens mostra que en alguns trams, de fet, aquest creixement de contribuents subjectes a patrimoni, de fet, doble fins i tot el creixement de la Comunitat de Madrid, que allà doncs, fins fa poc estava bonificat al 100%, però unes xifres que també es coneixen poc i les posem. Perdón, però llavors pel que acaben de dir vostès dos, no tenim un problema de dumping en Madrid, perquè si està creixent i no, en fi, perquè jo sempre m'he quedat amb la idea de que hi havia un problema de dumping en Madrid, de que provocava que, és a dir, que competien a la baixa i que per tant s'emportaven i no sé quantos, llavors ja no n'hi ha, perquè jo m'havia quedat amb aquesta idea, Diguéssim, nosaltres no tenim les dades d'altres comunitats, no?, que poden patir aquesta actuació de dumping fiscal de Madrid, que hi és i que és evident que, diguéssim, que l'apliquen i quin grau d'afectació pot generar en aquells territoris doncs, més propers a Madrid. Aquestes dades no les tenim, però el que defensem és que pel que fa a Catalunya, aquesta actuació de dumping fiscal que realitza la Comunitat de Madrid, no observem amb les dades que tingui una afectació doncs, significativa. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per la vostra assistència i preguntes i seguim.